Molt bona nit, benvinguts, i tinc la finestra oberta i els veïns segurament es queixaran. Solucionat. Què tal, què tal, què tal, què tal? Veig que ja esteu fent plans per aquí, pel xat d'aquí, del Twitch. Primer de tot, començo a saludar, començo a dir les bones nits a tothom. Blue Homer, molt bona nit. Albert Terrés, molt bona nit. Estimat subscriptor, Pau Garriga, molt bona nit. Mumalo, també subscriptor, molt bona nit. Molt bona nit i benvinguts a un nou programa, a un nou Quina nit. I com cada programa us porto novetats, perquè avui serà espectacular. Primer de tot, gràcies, sóc guapo, gràcies. Bona nit, estimats. Avui porto moltes novetats. Avui porto moltes, moltes novetats. Avui tenim secció nova. Avui el convidat és en directe. Què voldrà dir això? Que avui el que podreu fer és fer les preguntes pel xat. Qui és el convidat d'avui? És que em fa molta il·lusió dir-ho. Avui el convidat és Oriol Estrada. Segur que el coneixeu, especialista en manga, és un dels màxims divulgadors del fenomen manga aquí a Catalunya. A més, és streamer de Twitch, us recomano molt que el seguiu. Té programes en castellà i té programes en català i val molt la pena, la veritat. I s'ha atrevit a fer aquest directe, o sigui que ara està sopant, m'ha dit, però després el tindrem aquí. Tindrem la secció aquesta que us he dit de... bueno, no sé si us ho he dit. Us ho dic o no us ho dic? Bé, tindrem una secció nova que serà molt interessant, on te contestaré missatges que m'heu anat enviant, vale? Tornarà el becari i prepareu-vos perquè hi ha una sorpresa amb el becari. Tindrem un missatge molt important. Un missatge d'una persona que no pot donar gaires detalls, diria que fins i tot no només és conegut a Catalunya, sinó que és conegut més enllà de Catalunya, que és fan del programa i no el podia entrevistar per certs motius, però m'ha volgut deixar un missatge que us el passaré, que crec que valdrà bastant la pena també. I tindrem altres coses, tindrem el de sempre, en Jaume, per exemple, tindrem el pel·lis de merda d'en Xavi Gorro, que avui ens porta una pel·li que no sé què en pensareu, hi haurà discussions de si és bona o és dolenta. Ui, us acaba de saltar un anunci a alguns de vosaltres. Em sap molt greu, però és així. El que podeu fer, el que està llegint l'anunci i no sap què està passant, el que podeu fer és dir, m'estic partint, m'ho estic passant genial, Jacint, quina broma tan bona. I així li farà molta ràbia perdre-s'ho, vale? De mentre vaig llegint els vostres missatges, esteu quedant per fer cruising. Sí, ho sembla. El cigaló, el running és l'excusa. Avui toca anunci, t'ha tocat, Pau. Em sap molt de greu, però és el que té. De tant en tant surt un anunci... Sí que és lleig, però és així. I què us volia comentar més? Bé, aquí ho tinc tot preparat, eh? Us he dit, torna el mitjó, torna el becari, tenim Xavi Gorro, tenim l'home, el mite, la llegenda, en Jaume Fibla, que apareixerà tot seguit, i l'Oriol Estrada. Crec que aquesta setmana també a l'Albert Reis li ha tocat anunci. Això és una mica com la Quina, però digital. Avui tindrem un programa que valdrà molt la pena. I gràcies a Déu que valdrà la pena, perquè, amics, avui he tingut un dia fatal. Porto uns dies que no paro a remenar. M'ha començat la lloc. Anunci, estàs venut, tu abans molaves. Estàs aquí per la pasta, marxa a Andorra i digues que ets molt desgraciat mentre t'aixugues les llàgrimes amb bitllets de 500. Està al caure, això, la veritat. Dintre de poc serà la meva situació. Aneu-me dient els anuncis de què són i a qui sou. Ja que hi ha anuncis, que sàpiga amb què en guanyo la pasta. Quin patrocina, espero que sigui una marca xula. Que no sigui el dia cola o una merda d'aquestes, que sigui una marca bona. Doncs he tingut un dia de merda perquè he tornat a començar la lloc segon semestre. Resulta que tinc uns encàrrecs per fer que els estic acabant. Estic amb el còmic que traurem aquest abril. I el que és pitjor de tot és que estic fent tuits a totes hores, Pringles i Estrella Damm. Disney Plus m'ha sortit. Disney Plus, fantàstic, fantàstic. Em paguen marques bones.
I la veritat és que estic molt, molt, molt saturat. La sèrie de Stan i Disney Plus. Joder, quants anuncis us han sortit? M'he ficat això un avís que m'avisa quan us llencen els anuncis i veig que funciona bastant bé i us heu tragat molts anuncis. Perdoneu-me, m'esteu fent ric, però perdoneu-me. I el que és pitjor és que la meva filla té 2 anys i està parlant moltíssim. Massa, no calla, comença a fer frases. Durex? A qui li ha sortit Durex? Albert, t'ha sortit Durex? És boníssim. Disney Plus ja no és Flanders, és que es pot veure Star. Parlem d'Star també. I el que us deia, la meva filla m'està donant un mal de cap terrible, tinc un mal de cap que m'estic morint, però bueno, tot sigui per vosaltres estar aquí una nit més. Cony, ha sortit tu. Ha sortit a tu. Gràcies, gràcies, Pau. Però és que no només està xerrant molt i ja ha fet proves d'streaming, ella, no són visibles, però ha fet proves, té futur, tenim la nova generació ja preparada, sinó que a més està canviant la veu o està provant-se la veu. I cada 2 per 3 xiscla. Xiscla i el mal de cap que tinc més els xiscles. Avui és 23F. Alguna sorpresa amagada? Home, si voleu, faig la meva mini-imitació. Voleu mini-imitació? Apunteu sí o no. Sí o no. Esteu tardant. Aquí hi ha delay. Si voleu mini-imitació de Tejero, sí. Vale, fantàstic. Sí, molt bé. Tranquils, no em piqueu. No em piqueu. Todo el mundo suelo, coño! Ja està. El que hauria d'haver dit Tejero era una cosa més moderna, com per exemple podria haver dit Tejero que va estar tancat a Figueres. Ben cert, ben cert, ben cert. Tejero, mucho jacint. En Jaume el traurem del programa aviat. Aviat se'n va fora perquè... no, aquests jocs de paraules aquí no. Per cert, Jaume, després t'ho preguntaré si has convidat el teu amic en Miguel, que va animar molt el xat i crec que és important que torni a estar per aquí. Jaume Grande, quan surt el capi? Doncs surt més endavant. Surt més endavant, aguanteu, aguanteu que el programa val bastant la pena. Si l'he convidat, doncs espero que entri dintre de poc, a veure si ve. Esperem que sí. L'ho dit, avui és 23F, però el més important que ha passat avui, què és? Que ha arribat Star. Star que m'ha donat pel cul perquè no m'acceptava la contrasenya. I com que ho comparteixo amb el veí, bé, ho paga el veí, tot ho paga el veí. L'internet me'l paga el veí. Disney Plus me'l paga el veí. Si anés de putes, no sé si m'ho pagaria el veí, però quasi que sí. I no sé si heu mirat el catàleg, però està molt bé perquè tenim comèdies romàntiques com Algo pasa con Mary, que té tant de romàntic com jo, al costat de pel·lícules com Julia Cristal o Aliens. És un catàleg molt maco. A més, he començat a fer una cosa ja, que ha sigut primer mirar el catàleg i decidir amb quina pel·lícula l'estrenava. Sabeu quina pel·lícula l'he estrenat, l'Star? Apostes. Apostes d'amb què he començat? Quina pel·lícula? Sí, Perdidos. Futurama. No, és una pel·lícula. No. Golpe en la pequeña China, tampoc. Pretty Woman, tampoc. Bob's Burger. Però Bob's Burger ja ho veia per una altra banda, crec jo. Totes les temporades. No. He començat estrenant Star amb Espia com ho puedas. No sé si ho tindria que haver fet, però ho he fet. Fora, em sap molt greu, em sap molt greu, però era el millor de tot el catàleg, no ens enganyem. Parlant de catàleg, jo també tinc un catàleg preparat que és aquest home. En Jaume. Hola, Jaume. T'he pillat desprevingut, eh? T'han desprevingut que no tens so, segurament. Encara no ha connectat el so. Bueno, aneu xinxant en Jaume i aneu dient quina cançó voleu. Ep, comencen a caure bits per aquí. Benvinguts, bits. Què, Jaume? El so. Encara no. Mira que ho sap, eh? Capa i quart. Després? Vols que et doni un minut? Et dono un minut. No cal? Si cal, un minut. Li donem un minut. Vosaltres... Ah, ara sí, ja el tenim, ja el tenim, ja el tenim. A veure.
No sé per què s'ha tornat a desconfigurar el micròfon. Bueno, no passa res. Per aquí pregunten, per què aquest senyor gran que no sap com va Twitch surt en directe i no el noi guapo del cine que surt gravat? Perquè en Jaume és més divertit. Qui ha dit senyor gran? El Cigaló. Sempre igual. Hola, Mon. El Cigaló. Quan... Hola, Ionia. Avui ho he dit bé. Tot i que he de reconèixer que em costen les celles. Jaume, has estrenat l'Star? L'he mirat per sobre. He mirat per sobre. Aquí el tinc al catàleg. Sí, he vist. El millor que hi ha, de moment, que jo hagi vist és Futurama. No? Però què us passa amb Futurama, que de cop i volta tots sou supermega fans de Futurama? Que no estava per enlloc, no es podia veure enlloc. Són aquelles coses que em fa patir, la veritat. Està molt bé. Futurama i què més? És que no sé, però l'estic mirant. Han posat els Simpsons aquí? Els han mogut de Disney Plus? Doncs no ho sé. Ja ho érem abans, no. A veure, no parlàveu de Futurama mai i de cop i volta n'esteu parlant. Avui he estat a punt de silenciar la paraula Futurama, per pesats. Perquè havíem perdut la fe ja de que res tornés. El de tornar a ser partner de YouTube va fatal. Em falten 3.200 vistes. O 3.000, no sé, una cosa així. Heu de fer públic, Jaume, que passin pel teu canal de YouTube a veure si... No, 3.000 vistes, no, 3.000 hores. Però a veure, Pau Garriga, si éreu tan fans de Futurama, per què cony no us vau comprar el Blu-ray o el DVD, com tinc jo? Doncs perquè és molt, molt car. Home, no, són tan cars, no cardem. No és pas de lo més car, eh? Ah, sí, sí. Ara amb el pressupost actual que tenim... Clar, si viviu en la immundícia... Com et dius, Jaume, al YouTube, que et seguiré? Va, Jaume. El YouTube en castellà es diu Jaumes Club i el YouTube en català es diu JauTV. JauTV. TV baixa. Ah, Pau Garriga, que també te la pots baixar pirata i la guardes al disc dur i no ocupa lloc. Com a idea. I el que em falten menys per arribar a les 4.000 hores és el castellà. Clar, no... No podia ser d'altra forma. I en quina estrenaràs la pel·lícula o sèrie l'Star? Sí, clar. No. Jo? Ah, pensava que deies que en quin moment em contractarien no, a mi per sortir. No, espero que no. No t'hi veig, no. Star. Jo et veig a Flixolé. Però no acabo d'entendre. Star té alguna cosa a veure amb l'altra companyia de streaming no, que es diuen no, Star? No confondre. No? Segueixen existint els altres, però els han enfonsat a la misèria amb aquest nom. Promocionant delictes, sí, estic promocionant delictes, però és que si ja pagueu Disney Plus, a piratejar-ho no és cap delicte, ja. Poca broma amb el catàleg de Flixolé. No, no, si Flixolé té totes les pel·lícules de Bud Spencer i Terence Hill. O sigui que, sí. Cuidado, que hi ha bastanta teca, ja. Sí, bueno, veig que això de Star té Betty la Fea, grans coses. Una pel·li de Este cuerpo no es el mío, amb el tio que va fer Gigoló. Un geni. He vist que està Hot Shots, aquesta m'agrada. Per cert, amics, una pausa. Aneu escrivint aquí al chat quina cançó de Maleïts Malparís voleu que canti en Jaume, que després sabeu que li ve la pàjara i no acaba cantant res. Apunteu aquí al chat, sisplau, quin tema voleu. Recordeu que els temes són els que han aparegut al nostre podcast de Maleïts Malparís. I també... T'he de demanar una cosa, Jaume. Tinc un subscriptor nou d'aquesta mateixa setmana que m'ha demanat, sisplau, si li podies enviar un missatge agraint-li que s'hagi subscrit al meu canal. Es diu Crispeta Davani i demana que això li enviïs un missatge, mirant a càmera, sisplau. Vale. Crispeta Davani, gràcies per no subscriure't al meu canal, sinó al d'en Jacint Casademont, que és el teu pare, em sembla. No? Crispeta Davani, sí, seria el seu pare. Sí, però sí, que ets, jo sàpiga no té compte d'Amazon Prime. Suposo, no sé si li pago jo. Algú li ha usurpat el nom? No ho sé, comença a sospitar. Per aquí diuen que la primera que funcioni és la bona de cançó que has de cantar avui. La fe que té amb tu em meravella. Podríem, dels últims dos programes que hem fet, hi ha una de vampirs i una altra que era d'això, de monstres gegants. Sí, però gegants. Aquest, Jaume, no s'ha ni estrenat. No pots anar fent spoilers de que és el que s'estrena dintre una setmana. Bueno, igual tindria gràcia fer l'estrena aquí, però bé. Va, la de vampirs o la de quina? Per mi vampirs em mola. O la de vampirs, sí, estava bé.
Bueno, Sí, aquí intentarem diuen fer, que doncs. si hi ha la de vampirs, se'n varen posar els pèls del cap de punta. Mentre no ens expliquis que eren els dels testicles, em sembla... Bé, vampirs, tothom vota per vampirs, eh? Ojo que la de vampirs té bastant de truco perquè ha d'afinar bastant. Sí. Home, una mica, sí, va ser difícil. O sigui que pot ser que el veiem patir bastant avui. Per cert, Jaume, tu que tens certa edat, com vas viure el 23F? Jo? Quin any va ser això? Qui del 73? Jo, però no, quin 78? Any dius que va ser? Quin any va ser el cop d'estat? Bueno, tu el vas viure. No sé. Ah, sí? Doncs no em vaig enterrar. Jo només recordo del 23F la cançó de la trinca. És l'únic que recordes. El teu testimoni de persona sí. Amb anys curtida... Balança 1981, diuen per aquí. Sabre. Tu què feies l'any 1981? Ja, però no tenia no? coneixement encara. Jo el primer que recordo de la vida és veure el Naranjito. I ara va ser l'any següent. Ah, l'Albert Eloi diu que preparis per la següent la cançó de Star Trek. Ai, home, sí, si tenim temps, com que ell és subscriptor, li farem cas, i fiquem la Star Trek i la de Vampirs. Recordeu que us heu de fer sí, subscriptors. Sí. Si teniu Amazon Prime, us surt gratis subscriure-us al meu canal i m'ajudeu moltíssim, que jo us ho vaig recordant. Per cert, Jaume, t'he de deixar perquè si no, no avancem en el programa i tinc molta teca. Vale. Ves preparant les cançons, sisplau. Vale, vale. Vinga, vinga, sí? Doncs, apa. Doncs vinga. Sí, bueno, és fàcil, només és buscar-la i apa. Doncs fins ara, porta't bé, eh? I estigues pendent. Has de fer la ressenya al final del programa, eh? Ara... Ai, sí, coi, vaig a buscar la llibreta. Ho sabia, eh? Si no li recordes, no t'ho acaba fent. Jaume, fins després. Sí. Fins ara. Doncs sí, amics, tindrem cançons. Veig per aquí que encara hi ha bastanta gent que està parlant. Prepara la Star Trek, fet, Albert. Ens cantarà la Star Trek i els vampirs. Jaume, t'has apagat el micro? Ah, jo vaig sentint sorolls de fons i dic, què collons està passant? I jo sí, el recordo. No tinc consciència, me la vaig vendre per 3 xavos. Tenia xarampió a casa. Hòstia, doncs vaja manera. Devies agafar el doble de febre. Què us volia dir? Recordeu això, si no sabeu com funciona, per poder xatejar us heu de registrar aquí a Twitch, que és un sol segon, i començar-me a seguir, que és marcar el cor que hi ha aquí sota. I si no, el que també podeu fer és això, de si teniu un compte d'Amazon Prime, us podeu subscriure gratuïtament. Ficar-lo a subscriure i us apareixerà l'opció de lligar els vostres comptes i us subscriviu. Però és que és molt pesat explicar-ho cada programa. I per això tinc un amic, un ajudant, competint amb el Xoques, com sempre, home, és el meu únic rival. Per això tinc un amic que us explica aquests quatre detalls perquè us vegi bé, per subscriure-us i a més. Ell us ho explica superbé. Jo no vull fer això. A veure, sóc un mitjó. Aquestes coses les han de fer una hostessa, jo què sé, un ajudant de presentador, però no un mitjó. Almenys és molt trist que faci aquestes coses. Em nego. Bueno, vale. Molta gent s'ha queixat de que la reproducció no anava bé, que se li estallava. Doncs el que podeu fer és anar aquí. Veieu? Cliqueu aquí, reproducció sortirà automàtica, la pots canviar a una més baixa i així no se't tallarà tant la correcció. O sigui que podràs veure el programa enter. Quines ganes. Si el que vols és xatejar, recorda que primer t'has de fer seguidor. Marques aquí i ja ho tindríem. Ja pots dir tonteries. Moltes tonteries. Quines ganes de comentar el programa, també. Si vols ajudar en Jacint, també, si tens una subscripció d'Amazon Prime, el que pots fer és subscriure't al seu canal i et sortirà gratis. Absolutament gratis. L'únic que has de fer és anar aquí a veure Twitch Prime. Twitch Prime, sí, és molt fàcil. I aquí s'enllaçarà amb el teu Amazon Prime i ja ho tindràs. I després vas aquí, marques subscriure i ja estarà. Molt fàcil. I ja per acabar, recorda que pots seguir en Jacint per totes les xarxes socials. Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, el que vulguis. És gratis i comparteix coses sovint. A més, recorda que té un canal de YouTube i allà penja programa també i tal. Ah, sí, la l'aixeta, també. Si aneu a l'aixeta, busqueu Jacint Casademont i us podeu fer mesenes seus. Uau! Impressionant, eh? No gaire.
però bueno. És tot, espero que ha servit de molta ajuda, però jo sóc un mitjó, no hauria d'estar fent aquestes coses. Doncs sí, amics, tot és gratis, com han apuntat aquí sota. No us costa res apujar-me, és molt fàcil, és molt simple i així dono feina a la gent. Jo sóc un empresari, no sóc com l'Ibai, que dona feina a 10 persones, però dono feina a un becari, bueno, aquest no cobra, i dono feina a aquest mitjó que estava perdut, que no tenia vida. Ja sabeu que va muntar un partit polític, no li va acabar de funcionar, i bé, el vaig trobar tirat a la rentadora fa poc, la setmana passada, i vam estar parlant. I està pensant que, bé, que s'havia de fer una cosa amb ell. A part d'explicar les quatre merdes aquestes, li he de buscar alguna feina, alguna cosa a fer. I com que m'heu criticat moltes vegades que no tinc bastanta feedback amb vosaltres, he pensat que era interessant que moltes vegades m'envieu missatges, ja sigui en públic o en privat, sobre mi i sobre el meu programa, també moltes felicitacions, també crítiques, que potser havia arribat el moment de fer-vos cas. I és per això que he decidit crear una secció nova amb el mitjó, que serà això. Totes les preguntes que em llanceu, les contestaré. Intentaré contestar-les el millor que pugui, i ja sabeu que si voleu enviar-me un missatge ho podeu fer per les xarxes socials a través d'un privat, o el que podeu fer també és en públic etiquetant Quina Nit a Twitter, per exemple, i llegiré les vostres preguntes i us les contestaré així en calma dins el programa. O sigui que comencem la primera entrega d'aquesta secció de Carta Sant Jacint. Què tal, amics i amigues? Una vegada més, aquí estic, bueno, estic trist. Com que el meu partit polític al final no va tenir èxit, m'he tingut que dedicar una altra vegada a fer les seccions en Jacint, les que ningú vol fer, que és una puta merda. Però bueno, ho farem. Ho hem de tirar endavant. O sigui que avui m'ha tocat llegir una mica els mails que rep el programa i que en Jacint haurà de contestar. Comencem pel primer. Diu: hola, Jacint, m'agrada tot el que fas i et respecto la intimitat, però tinc una pregunta. En Jaume i tu sou parella? Sempre esteu junts i tinc les meves sospites. Gràcies. Firmat, demanar en Jaume. També tenim un altre mail que diu: molt bones, el teu programa està molt bé, però hi ha moltes seccions gravades. És cert. Quan portaràs gent en directe? Jo m'ofereixo, si vols. Firmat, Jaume Fibla. Passem a la següent carta, millor. Què passa, crac? Una pregunta. La truita de patates amb ceba o sense? Escrit per el Tortilla 89. Gràcies, Tortilla. Aquí també tenim una altra carta que diu: ets el millor streamer de tot Twitch. Espero que aviat siguis milionari i puguis comprar una casa als teus pares. Per cert, diumenge vindràs a dinar. Firmat, la teva mare. I l'últim correu que hem rebut, i no per això menys interessant, és el següent. A veure, Jacint, tot molt bé, però deixa el Twitch una mica i vine a jugar amb la nena, que jo estic rebentada a treballar de veritat tot el dia i no fent l'imbècil de la càmera. Apa, siau. Firmat, la teva dona. Pobre Jacint, sempre es fiquen embolics. Bueno, sigui com sigui, ja que no em vau votar, almenys espero que us hagi agradat aquesta secció. Ben aviat tornaré per portar-vos coses noves. No sé si millors o pitjors, però bueno, aquí estarem. Fent el pringat. Sempre estic aquí fent el pringat. No hi ha dret. Acabo de rebre una trucada dient-me, bueno, és de ILM per fer efectes digitals, perquè diuen que controlo molt bé el croma. Gràcies, però no cal. Tinc tants subscriptors ara mateix a Twitch que no em fa falta. Veig que us ha agradat bastant la secció. Per aquí comenten que el mitjó té pelotilles, és el mitjó a les palles, t'ho dic tal qual. O sigui que és un mitjó que ja ha fet la... és la fi als mitjons. Després, que hi ha un missatge real. Sí, perquè hi ha gent que diu que són missatges que no són reals. Això és fals. Tot el que m'arriba ho he publicat.
El missatge final, si és real, de la meva dona que diu que deixi Twitch. Sí, és real. I m'he apuntat aquí les preguntes que m'han anat fent. Hola, Jacint, m'agrada tot el que fas. Som parella, jo i en Jaume. Estem, bueno, ella es vol casar amb mi pels papers, perquè vol venir a viure a Figueres, o sigui que en part sí que som parella, o intentem ser parella legal. Hi ha mitjons a les palles? Clar que hi ha mitjons a les palles. Un dia faré un curset dels mitjons a les palles, com han de ser? Sabeu que les samarretes, quan moren, passen a ser el drap per netejar els vidres. Doncs els mitjons, quan passen a millor vida, passen a ser el mitjó a les palles. Tot adolescent té un mitjó a les palles. Això és mentida. Qui vol venir a viure a Figueres? És veritat, ni la majoria dels polítics que tenim aquí a l'Ajuntament hi volen viure. O sigui que, bueno, però això és un altre tema que tractarem un altre dia. No, un taller de palles, no. No he dit de palles. Puc fer com el de Crims, que explicava com es clavaven les punyalades. Vol anar a viure a Obronys català? Crec que sí, crec que sí. Li fa il·lusió. A ell li agrada el morbillo aquest d'intentar sobreviure dia a dia als durs carrers de Figueres. Resposta això a la parella. Després, en Jaume Fible, que vol sortir en directe. Ja surts, Jaume. Si ocupes més espai, això serà el Quina nit de Jaume Fible amb Jacint Casademont com a guest star, quasi. Vale? O sigui, no demanis més joc perquè ja no hi cabrem aquí. El Tortilla, que em pregunta, la truita de patates amb ceba o sense, la que estigui d'oferta al dia, vale? El truc és calentar-la en microones i després una mica per la paella amb una mica d'all, i sembla que l'hagis fet tu. Un dia com avui, en 1996, s'estrena Trainspotting, hoy se cumple 25 años, ¿te pincharás caballo? No m'ho havia plantejat, però un cavall és molt gros, no? Per punt. Es refereix a això? No, jo no sóc hockey. Diumenge vindré a dinar. Sí, mama, diumenge vindré a dinar com cada diumenge. I finalment, el que ha escrit la meva dona, doncs sí, carinyo, he de deixar Twitch, però això és com una puta droga i no sé sortir-ne. Em sap greu, és així. I ara que us volia comentar, doncs resulta que aquesta setmana he contactat amb una persona que volia entrevistar per aquí al programa, perquè resulta que he descobert a través de les xarxes que és molt fan del programa. El que passa és que les hores no combinaven, no el podia portar en directe, té l'agenda molt apretada, no podia gravar-lo perquè té mil coses a fer, però el que sí ha fet ha sigut enviar un missatge. O sigui que tots els famosos del planeta Terra esteu convidats a, si voleu, enviar un missatge cap a mi, cap al programa, cap als meus espectadors, és benvingut. No em vull allargar més perquè crec que el missatge val bastant la pena, si us plau estigueu atents, perquè ja us dic que és una persona que és coneguda aquí a Catalunya, jo diria que a quasi tot el món, i que, bé, escolteu vosaltres mateixos perquè crec que val bastant la pena. Hola, Jacint, què tal? Em dic Barack Obama, del Obama de tota la vida. Segur que em coneixes. Bueno, potser tu, al ser d'on ets, em coneixes com el Pedro Sánchez Negre. Què tal? Primer de tot, et sorprendrà una mica que parli català, però és que jo vaig venir a passar un cap de setmana a Cadaqués a veure la sortida de sol amb la meva dona i vaig aprendre català. Per això parlo així el català bastant fluid. Se m'escapa alguna castellanada, espero que no t'importi, però bé, que això. Que per què faig aquest vídeo? Doncs per comentar-te una coseta. Vull que sàpigues que jo, expresident dels Estats Units, sóc molt fan del Quina nit. Per mi el Quina nit és... em dona la vida, no? És una cosa meravellosa. I et preguntaràs, i què fa un senyor com jo... a Estats Units, mirant un programa que es fa en directe per Twitch des de Figueres, ciutat agermanada del Bronx? Doncs mira, un dia em va trucar Samuel L. Jackson i em va comentar: "Ei, bro, què passa, tio? Hi ha un fill de puta que està fent un directe per Twitch superguapo, tio, passa-t'hi, joder, puta, ja, merda, joder, ja, vale?" I vaig dir: "Correctíssim, Samuel, fantàstic. M'ho miraré." I m'ho vaig mirar i em va agradar molt, o sigui, a veure, que tu m'agrades molt, però en Jaume m'agrada més. En Jaume, és que en Jaume és molt guai, en Jaume. A mi m'agrada molt, m'agradaria molt conèixer-lo, no sé,
quedar amb ell. Sé que hi ha coronavirus, per això no et dic de quedar ara, però en un futur m'agradaria quedar amb ell i que m'expliqués coses, simplement, o que em cantés una cançó, jo que sé, abans d'anar a dormir, que vingués cada dia i em cantés una cançó. Jo li pagaria, eh? Tinc una mica de raconet i tal, que m'ho puc permetre i crec que ens faria molt feliç a mi, a la meva dona, a les meves filles, al meu gos i fins i tot al majordom li faria gràcia. O sigui que està més que convidat. I la resta del programa? Doncs està molt bé. El que passa és que els convidats... Que si vols convidar algú important, jo que sé, que m'ofereixo, que a mi no em costa res. Si és així un Skype o una cosa així rapideta, que jo em busco un forat i t'ho faig. El que no em cau bé, pues gens, eh? El mitjó. El mitjó no em cau bé. No em cau bé perquè no sé. Què hi pinta un mitjó aquí? Que no tens pasta per contractar algun col·laborador? En canvi, el que seria el becari em cau bé. El becari em cau molt bé. És guapo. El becari em provoca coses. El becari em posa perra. No sé com dir-t'ho. Bueno, ja t'ho he dit. Em posa perra. I després tens aquell, en Xavi Gorro, les pel·lícules de merda. Mira, La màquina de bailar que va comentar l'altre dia, no l'havia vist. La van buscar, però és que no té subtítols ni res, i és en castellà. Jo només entenc anglès i català. I després tens el teu cosí, aquell en Reventós. A mi també m'ha passat això, saps? Vaig tenir que enxufar el cosí a la meva dona aquí a la Casa Blanca, que tampoc sabia què fer-li. Al final va acabar fent els sudokus. Cada dia li portava el diari i li deia, fes-me els sudokus. I el tio content. És una pena, però bueno, les coses van així. Per endoll, per endoll. La resta del programa, molt bé, m'agrada tot i res, que ho sàpigues, que si mai vens aquí als Estats Units i busques on passar una nit i tal, tu i la teva família, doncs tinc la casa dels convidats de tres plantes que bueno, que no em faria res que et quedis, que em faria molta il·lusió conèixer-te. Em fa una mica de vergonya, per això faig un vídeo i no fem l'entrevista directament, perquè, bueno, no sé, em fa respecte conèixer una persona important com tu, no? És tot, no et vull entretenir perquè el teu programa té que tirar endavant i sé que necessita moltes hores. Una abraçada ben forta a tu i als teus i molts records als teus espectadors, que són tots molt bona gent. Sí, el foraster també el miro, vale? Apa, siau, tapeu-vos, molta sort, vinga, vinga, visca Catalunya lliure, vinga, apa, adéu, penja tu, no, penja tu, vale. Doncs, què dic? Moltes gràcies, Barak. Veig que ets fan d'en Jaume. Bé, tothom és fan d'en Jaume. Tothom, tothom, tothom. Gràcies per enviar-me aquest missatge. Veig que heu dit quin monòleg. Doncs la veritat és que sí, però clar, qui talla un vídeo que t'ha enviat un expresident dels Estats Units? A veure, a mi em faria il·lusió que m'enviés un missatge també Trump, no? Una mica per compensar, perquè no digueu que sóc d'un bàndol o d'un altre. A veure si cada setmana intento aconseguir com a mínim un missatge d'algun personatge conegut que vulgui estar aquí, no? Perquè em faria molta, molta il·lusió. Canviant de tema, aquesta setmana ja sabeu que hi ha hagut bastant de merder pels carrers de Barcelona. Hi ha hagut foc, hi ha hagut destrosses, hi ha hagut molt de merder. I jo crec que un programa com aquest, que és de periodisme rigorós, crec que estem fent una feina que pot ser que ens nominin algun premi important, un Pulitzer, la Mosca Collonera de Girona, algun premi d'aquests de periodisme que val bastant la pena. Vaig pensar que era interessant anar a cobrir els esdeveniments a peu de carrer. I ja sabeu que si hi ha una persona preparada per fer-ho, és ni més ni menys que el becari, una persona que, bé, no té gaire experiència, però hi fica ganes. I que què millor que ell, doncs, que vagi fins al carrer a intentar, doncs, això, copsar què es veu al carrer. O sigui que, sisplau, que entri el nostre becari. He pogut veure el vídeo i, bueno, estigueu atents perquè realment el que passarà em sembla que no us ho espereu. Hola, Jacint. Doncs bé, com veuràs, tampoc he pogut anar al carrer, o sigui, hi volia anar, eh?
i volia anar, però clar, he pensat, mira, entre que és fosc, que hi ha foc, que hi ha tot cremant i tot això, jo sóc asmàtic i bueno, ja saps que acabo de sortir que tenia mal la panxa l'altre dia i de més i saps, doncs al final he decidit que no, que em quedo aquí a casa. Bueno, he mirat vídeos de tot el que ha anat passant i de més, que si vols et puc explicar una mica què ha passat. O sigui, bueno, hi ha policies que bueno, s'han enfrontat amb els manifestants i bueno, que s'ha liat parda. Un segon que piquen la porta, que no sé què passa. Sí, endavant. No és el que sembla, eh? No, no. Hem de parlar. Jacint, ens han descobert. Tot se'n va a la merda perquè ho saben. Però de qui parles? Qui ens ha descobert? Saben que tu ets jo i que jo sóc tu. Joder, vaja, doncs quins Sherlocks, no? Et felicito, tens una audiència molt espavilada. A mi em semblaven bastant més imbècils, però enhorabona. Si és que t'ho vaig dir, o sigui que hem de fer alguna cosa per diferenciar-nos. No sé, vesteix diferent, treu-te les ulleres, fica't una perruca, no sé, algo que ens diferenciï, perquè si no, la gent s'encarda. La gent diu que sóc jo mateix, que ho faig tot, que és molt ridícul que em doni pas a mi mateix. Què et costa ficar-te una perruca només? Perruca? Jo no em penso ficar perruca. Per què m'he de ficar jo una perruca? Fica't tu la perruca. No, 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 no. A veure, jo aquí sóc el presentador, vale? Tu ets el reporter, jo mano. Jo sóc el director, guionista, presentador, ho sóc tot. Tu no ets ningú, no costa res ficar-te una perruca. Si us plau, fes el favor. A veure, que si tu ets jo sóc tu. O sigui, que si jo em puc ficar la perruca, tu pots ficar la perruca. Jo no em vull ficar la perruca. Te la fiques tu. Vale, doncs tu mateix el que hauré de fer és matar-te. Però què fas? La veritat, un plaer haver-te conegut. Però no ho facis, o sigui, si em mates a mi, em mates a tu. No siguis boig, ni ho intentis. Baixa l'arma, sisplau, no ho facis. Doncs prendré aquest risc. Si no hi ha cap més solució, endavant, t'hauré de matar. T'he dit que ets molt guapo. Cada dia. Mira, t'ho he de dir. T'estimo. Jo també. Jo més. Bueno, pues sembla que per fi ha arribat el meu torn. Pel proper programa ja tindré secció pròpia. Home, portava molt de temps esperant-ho. Quina il·lusió. Doncs bé, en directe, estic nominat als Oscars, al millor curtmetratge de l'any. No m'estranya perquè, bé, doncs amics, ha mort el nostre estimat becari. Per sort tenim un substitut, que és el senyor Tortuga Ninja, que espero que faci reportatges iguals o millor, si és possible, que tampoc costa gaire. Si us plau, un minut de silenci, que no cal que feu, perquè tampoc us sento, o sigui que el minut de silenci és interpretable completament. El que sí que no hem de demanar silenci és el nostre convidat, que ja està preparat i que ara entrarà en directe. I bé, que ja sabeu que em fa molta il·lusió, donem-li pas directament i saludem-lo. Molt bona nit. Què tal? Com esteu? He sopat. Sí, he sopat. Mireu. Sí, noi. És a dir, 3 quarts el deixava al llitet, tot i que no, la seva mare ha acabat de dormir-lo, però no s'adormia. I això, hem fet un sopar així improvisat ràpid i aquí estem, molt content d'estar aquí, moltes gràcies.
M'ha agradat molt, el que he vist fins ara. A mi o a tu? A mi o a tu? Ah, tu, ah, tu. Bueno, bueno. El convidat sóc jo, eh? Sóc jo. Portant, portant... Bé, bé, què voleu? Què voleu? Molt bé, molt bé. A veure, jo he vingut, veure, jo perquè, vingut em pagues, perquè em pagues, no? Vale, vale. Però un moment. Però un moment. Vale, vale. En blanc, aquests blanc, aquests blanc. Exacte, exacte. És... Certament, sí, certament. Voleu veure la segona, segona part? Tota, tota... Home, deixar-lo amb totes aquestes caixes, mobles de l'IKEA, acumulats aquí, ja és una cosa bastant més... Patètica, patètica, malauradament, eh? O sigui, diuen per aquí que tinc eco. Em sembla que és perquè no he posat els cascos. O sigui, que ara farem, o sigui, que ara farem aquella cosa tan malament, malament, però s'ha de fer, que és que vaig, que a, buscar, vaig a buscar els cascos. Això, això. Aquí no li agrada, aquí no li agrada, a veure, a veure. Teniu una idea. No en teniu una, no teniu una idea, hòstia. Diu encara, diu encara, tampoc et senten, eh? Quina cosa, quina cosa? Jo encara tinc. No pot ser, no pot ser. Ara ja no pot ser. Però jo allò de l'eco no l'entenc, eh? Si jo tinc eco, si eco serà cosa teva, no meva. Pista duplista duplicada. Exacte. Bueno, ell Jacín segueix parlant i no sé si el sentiu, però està comentant totes les coses que esteu dient al chat, bàsicament, és això. Diu, no se sent. Hòstia, nen. Home, gràcies, Jaume. No, fem allò de... Bueno, ara en Jacint em pregunta que... Autocensura. Vale, l'eco ja ho tenim. L'eco ja ho tenim, està resolt.
Ja. Que no està resolt és que jo estic desenfocat, oi? T'he absorbit, diuen. Torna, torna. Ara, ara ha de ser algo molt estrany que aquesta gent només m'estigui sentint a mi tenir una conversa amb tu. Sí, és molt estrany això. Ta, ta, ta. El sentiu o no el sentiu? Muy malo. Pues bé, tinc son. Però bé. Això. Pregunteu-me algo. No, però tu tenies una pregunta, m'has dit. Fes-me-la i jo la replico. Sí, però fa molts anys que no hi he tornat al Mango. No sé si aquesta... Sí, tinc parella, és dona, no? I llavors, sí, he entrat al Mango moltes vegades. No hi he entrat, diria, des de que vam fer la línia masculina. Jo sóc més de la línia femenina, saps? Sí. Per cert, m'ha preguntat si he entrat mai al Mango, perquè he fet un acudit d'aquests del manga, el manga, el manga, el mango. Vale? Ho dic perquè els que no ho heu entès. Ho heu de contestar ara. És molt raro. Perquè abans sí que se't sentia. I sí. Ara... Anem a fer una prova, i si jo em silencio, a veure què passa. Ara vaig, pues. Però no em sembla... No sentiu ningú perquè jo m'he mutejat. No, no patiu. Però això tampoc és tan mala idea, eh? Això... Vinga, va. Penjo jo. No, penja tu. No, penja tu. No, penja tu. Hola, hola. Tot. Ara em sentiu bé, o no? Ara. Ara. Ole, ara, bueno. Ara hem d'anar a provar quin micro he de fluixar i quin no. Ara se'm sent igual, se'm sent igual. Tants micros, tantes càmeres que tens, aquest muntatge que tens aquí fotut. Clar, és que jo, mira que em fico pesat amb els convidats, truquem abans, fem proves i no serveix de res. Ara, ara, molt bé, doncs hem fet la primera pregunta, tinc més preguntes, al final no sé si podré fer totes les preguntes perquè s'ha anat el temps. Com es viu el manga i l'anime a Catalunya? Directament. Sí, perquè si no... Com es viu? Com es viu? Home, ara mateix, si ets aficionat al manga i l'anime en general, crec que ara mateix es viu molt bé. Sí? Sí, o sigui, tenim més editorials que mai, tenim més, diguéssim, plataformes en streaming oferint anime, algunes de forma gratuïta, és a dir, Crunchyroll, que només val 5 euros al mes, però pots veure gratis, amb anuncis,
Selecta Edition, que et fa el simulcast aquest que ho veus al mateix temps que el Japó, i et dic, hi ha una quantitat i una varietat de manga al·lucinant, vale? I bueno, no parlem del 2020 perquè és molt trist, però també tenim un saló del manga, un Manga Barcelona, que és un dels esdeveniments de... Bueno, són les fires més grans que es fan a Barcelona, la segona, en principi, més gran que es fa a Barcelona. Quina és la primera? Mira, això sempre d'allò, ho he de tornar a mirar, però crec que era la de l'automòbil. Ah, mira. Crec. Perquè el Mobile World Congress són menys, però s'ha de tenir en compte que per entrar als Mobile has de pagar una pasta impressionant, eh? Però, per altra banda, el manga en català i l'anime en català sembla que quasi ha desaparegut. Ah, exacte, aquesta és l'altra història. És a dir, una cosa és, en general, manga i anime, fantàstic, però el tema del català estem... És a dir, l'únic... Abans de l'aparició d'Oso Comic, no? Que són aquesta bona gent de Prades, que més són de Prades, allò, però de veritat, eh? Perquè jo vaig anar a Prades fa 2 anys a l'estiu i anava pel carrer i me'ls vaig trobar. Dius, veus, sou de Prades, és veritat. I a part d'ells, i a part de Planeta, que segueix publicant pràcticament tot el que sortia de Bola de Drac, ho segueix publicant en català, però que jo et diria ja que és una inèrcia, no? És a dir, hi ha una gent que es va criar veient Bola de Drac en català i per tant vol les coses en català, però si no fos per això jo no crec que Planeta apostés per altres mangas en català com va fer en el seu moment Glenat. Però el de Glenat va ser un miratge, vale? Molta gent recordarà que teníem, doncs, que si Naruto, Bleach, Kimagure, Orange Road, Cintro Negre, hi havia un munt de sèries que es van publicar en català, però no eren rentables. Sí, clar, realment no eren rentables, però si ara es publiquessin que el mercat ja està més assentat, tu creus que funcionaria? Jo ho veig difícil perquè hem perdut una mica el... que el model és diferent, no? Quan, jo sempre ho dic, quan diem que torni el 3XL, no? que va ser aquest gran motor perquè la gent s'interessés pel manga i l'anime en català, i era el moment en què després Glenat apostava per treure manga en català, hi havia un xup-xup allà de cultura otaku en català, no? Però, ostres, ara... És a dir, si m'haguessis dit, no, és que aleshores van vendre bé. No, és que ni aleshores, que si ni aleshores van vendre bé, ara que l'únic referent d'anime en català que tira del carro és el detectiu Conan, i ja està, és el panorama és molt trist, realment és molt trist, i fins que algú no faci l'aposta d'anem a buscar continguts d'anime, que a més són continguts que sabem i que està demostrat l'interès pel manga d'anime no para de créixer, sobretot per l'anime, doncs aprofiteu, collons, a TV3. Però això que és falta de pasta o que realment no saben el que passa, el que es cola? Jo crec que són, mira, falta de pasta, això és evident. És a dir, jo no crec que si no fos que per pasta és perquè s'han deixat perdre Bola de Drac Super, saps? És a dir, jo crec que Bola de Drac Super estic segur que barat no és, val? I fer un doblatge en català, bla, tot això, doncs són diners, i jo crec que per aquesta banda això es va perdre. Però per l'altra, això ja ho vaig comentar fa unes setmanes a l'stream que vaig fer, sé que almenys la gent que es dedica a la programació infantil no veu amb gaires bons ulls l'anime, i és una visió molt basada en els prejudicis de l'anime que ja existia en els anys 90. Si això és així, és a dir, perquè a mi m'han dit, nosaltres hem anat allà, els hem ofert una sèrie blanca com la neu, allò amable, sense ni un insult ni absolutament res fora de to, i no els interessa, i en canvi després he vist una sèrie fa poc, a més a més, a TV3, amb un tema gairebé igual, d'unes sèries d'aquestes franceses que... Sí. I dius, com pot ser que hagueu triat això davant d'això?
probablement l'altra era més barata, sí, però és que amb l'altra ho haguéssiu petat infinitament més. Infinitament. Saps? Vull dir que... Jo crec que això hi ha una mica de prejudicis. Bueno, ara hi ha una reformulació del Super 3 que no sé si això implicarà que realment canviïn una mica la línia editorial. No, no en sap res, tu, no? No, només desitjos. És a dir, si feu una aposta per fer coses com adolescents.cat i aquestes històries que feu, home, doneu també algun motiu perquè la gent... A veure, Detectiu Conan, si han apostat per Detectiu Conan és perquè hi ha gent que ho segueix. Molta. Vull dir, doncs, escolteu, si Detectiu Conan us funciona, és que estic segur que altres animes també us poden funcionar. I a més està clar que si trieu un de bo ja no serà ni tan sols important que sigui el, diguéssim, novetat, no? Perquè evidentment la pirateria fa molt mal. Val? Fa molt mal i la gent que veu anime està molt mal acostumada a veure els capítols gairebé a ritme japonès, de forma il·legal, i això, a veure, juga en contra també, que TV3 digui, hòstia, vaig a gastar-me una pasta per comprar-me un anime que ja ha vist Top Kiski. Això no ajuda. Això no ajuda, segur. Bé, i tampoc s'ha promocionat, perquè, per exemple, TV3 ha comprat minissèries i sèries que també estan a Netflix i tot això, que podries promocionar-ho bé. Jo crec que TV3 té un problema a l'hora de promocionar, i ja no parlem de connectar amb el jovent, que, com que l'han deixat perdre, reenganxar-lo, o fas una proposta molt radical o no crec que l'enganxis. Et volia comentar, perquè sobretot jo conec pel tema manga, però el que em va sorprendre més és que aquest any passat, amb el tema pandèmia, es van suspendre tots els salons del manga i del còmic, vau apostar per les videoconferències i les xerrades així online, i la impressió que vaig tenir jo és que al principi ficaves les mans al cap de tot plegat i vas acabar trobant-hi una mica el gustillo. No sé si és així. Totalment. Totalment. És a dir, però crec que és una cosa generalitzada. És a dir, jo ja no parlo del manga, parlo en general de fer videoconferències, de que la gent s'ha vist obligada a descobrir coses com el Zoom, no? O redescobrir l'Skype i totes aquestes coses, i adonar-se, ei, ostres, podem fer reunions podem fer reunions sense haver-nos a desplaçar, no? Jo que no visc a Barcelona, però que molts cops havia de desplaçar-me a Barcelona, home, ara ja no ho faig. Ho faig si he d'anar a veure una cosa molt concreta, molt específica, però ara ja no ho he de fer. I dius, home, si això és fàcil, doncs per què no també posar-te a fer coses en streamings en directes? Que això també és una altra cosa que això m'ha servit, per descobrir, perquè ja vam començar amb el còmic on demand, sí, quan no es va fer el saló del còmic, ja vam començar amb això, que vaig descobrir que, hòstia, que els directes eren molt més còmodes que el que feia jo abans a YouTube, perquè jo a YouTube fa 10 anys era molt actiu, molt. Bueno, de fet, em van donar un premi, fa 10 anys ja. 11, no, què collons, 11 anys fa que em van donar el premi, sembla ja. I clar, era una feina d'edició, de no sé què, que tu, pues, ja ho saps perfectament, com acabem de veure ara, i jo, pues, ara mateix, dedicar segons quines hores a editar vídeos no tinc, però descobri que podia fer directes i que el directe me'l preparés més o menys, era sortir allà, fer el directe i ja està, i queda penjat i ja està fet, i dedico menys temps. No queda tan maco, segurament no queda tan professional, però amb aquest adveniment de Twitch ha quedat clar que a la gent ara li interessa molt més això, aquesta interacció, aquest que estiguis en directe allà, aquest que estiguis pendent del chat, que estiguis contestant a la gent. Per tant, dius, pues, escolta, s'ha acabat això de fer vídeos, editar-los i res, anem a aprofitar-ho. I ara ja et dic, és que entre les classes que faig a casa Àsia, a Spider-Uma, les coses que preparo pel Manga Barcelona, i que prepararem pel còmic Barcelona, és que em passo la vida davant d'una pantalla, ja, però, a casa. A veure, tu ets una mica més gran que jo, molt poc, però nosaltres podríem entrar, tot i que fèiem vídeos a YouTube, i entrar a Twitch i fotre la xerrameca de sempre, però jo crec que, has sabut portar públic que no entraria a Twitch,
i alhora has sabut combinar-ho amb les manies de fer de Twitch, perquè tu de seguida vas macatar-te el teu canal, fins i tot tens que poden comprar els productes oficials teus, diguéssim. Ho vas preparar tot molt i molt bé. Vas agafar algun exemple d'algú? Vas estudiar molt abans de fer el salt? Com va anar? Perquè no és fàcil, eh? La gent es pensa que és ficar i endavant, sí, i no tindries audiència si et fiques la càmera i prou. No, no, encara estic aprenent molt, eh? Vull dir, porto 4 dies, vull dir, en realitat, eh? I de tu ja he pres algunes notes, vull dir, que no et pensis, eh? Però sí, sí, de fet, vaig pensar... Jo les primeres vegades que entrava a Twitch, jo, mira, pel Saló del Manga, el 25è aniversari, vam convidar un que es diu Víctor Mame, que és un teclista, que toca amb Doctor Prats. Vale. Vale? I ell fa streams cada dia tocant el piano, allò amb cançons que li van a la gent i no sé què, i cada dia té tranquil·lament 500-600 persones. És afiliat, amb els subscriptors que té vaig fer un compte, si vaig dir, probablement viu d'això, més que del grup. I el primer cop que vaig entrar, no, després vaig servir la subscripció Prime, no en tenia res. Ja. No en tenia res. Què són tots aquests numerets que hi ha? Perquè aquests noms, aquests... no ho entenc, no ho entenc. I les primeres vegades que entrava a Twitch era no ho entenc. O sigui, no entenc què és això. Però llavors va arribar... Vaig descobrir que... Bueno, vaig descobrir una sèrie de grups de música nous i vaig descobrir que aquests tios feien servir Twitch. I llavors vaig entrar i els veia, dos o tres cops per setmana, a la nit, es connectaven, ho feien i tal, jugaven al Warzone, però també explicaven coses de la seva vida i no sé què, i és una qüestió d'hores, no? Una qüestió d'hores d'estar mirant hores i hores i hores, veure com ho feien, què feien, entendre que era un trend del hype, entendre la diferència entre seguidors, subscriptors, els bits, el no sé què... Punts de canal... És que exacte. És tot un món. Fins que no vaig entendre-ho tot, vaig dir, vale, ara que ja més o menys ho he entès tot, doncs vaig a fer-ho, saps? Vaig a fer-ho i home, sí, clar, tinc un públic, vulguis que no, que tampoc és jove, i que sí, n'he arrossegat uns quants a que vinguin a Twitch, no? I que comencin a conèixer Twitch. Però bueno, jo també la idea és, a veure, serà difícil perquè no parlo gaire d'anime i parlant només de manga és difícil tenir molt, molt d'èxit, això sóc perfectament conscient, però clar, el públic jove també m'interessa, però ja per l'esperit de divulgador, eh? És a dir, jo faig clubs de lectura amb nanos joves i és una de les coses que més gràcia i il·lusió em fa. Perquè, bueno, és molt tòpic, però són el futur, no? I a més, em sembla fantàstic poder compartir, ensenyar, no?, amb aquestes generacions, no? Que a més, són generacions tan diferents a la nostra que ho han tingut tot des del principi, sí. Que, clar, de vegades sí que necessiten una mica més de guia per entendre el manga i tot això, no? Perquè, clar, ells... Nosaltres vam començar a poc a poc amb alguns poquets títols i anar d'allò, però ells es van dir, hòstia, ho tenen tot allà, no? I és com, uah, no? I llavors és, bueno, anem a posar una mica d'ordre, no? En tot això que mireu, que veieu, i explicar-vos d'on ve, d'on surt i... Bueno, però això ho portes dins, perquè sempre ha sigut molt divulgatiu. Ets una de les persones que s'explica molt i molt bé. Gràcies. No, que no és fàcil. I és això, és que tu fas una aposta arriscada perquè... Tu has acceptat entrar a Twitch, t'ha agradat, t'ha molat, però tu segueixes sent tu mateix, que no t'has vengut i no fas espamientos aquells per intentar, ei, què passa, xavalins? Ets molt natural. No, però és la primera reacció que té la gent quan fa el salt a Twitch, ei, no sé què, com he de canviar jo per entrar a Twitch, no que Twitch s'adapti a mi. I és, ja et dic, és que a mi em meravella. A més, tens bastants seguidors i les audiències que tens són molt bones per ser un tema tan concret en català. No sé si t'ha sorprès fins a cert punt. Home, m'ha sorprès que a veure, clar, jo tinc la major part de la gent que em segueix és gent de fora de Catalunya, però el mancatalà que vaig fer és que és això, altres, és on vaig tenir més gent. També el tema entenc que interessava i molt, vale? Veurem els propers mancatalà,
però quan els estava fent ja abans els programes de Mancatalà i els feia a YouTube, i ja feia els directes a YouTube, home, també tenia una resposta maca, i això és algo que estic començant a dir, hòstia, anem a potenciar-ho. O sigui, ara a Twitch la idea és fer un Mancatalà al mes, però crec que acabarem fent el cada 15 dies almenys. I a més vaig posar això de les Trimloots, això de les cartes aquestes, sí, els cofres, això. He posat una carta de fer un Mancatalà extra, no? Que si et surt la carta, tens un Mancatalà extra aquell mes, no? Vull dir que sí, sí, i val la pena, i val la pena. Crec que val la pena. Al final, el públic, o sigui, més lector, més d'això, està aquí, eh? Això és evident, eh? És a dir, sempre ho dic, Bola Drac va ser molt fort aquí. Bola Drac, quan es venia la sèrie blanca, la primera, la tirada en català triplicava la tirada en castellà. Bueno, avui ha sortit Estopa, bueno, fa un dia o dos, dient això, que Bola Drac s'ha de mirar en català, per molt que siguis castellano parlant a casa, l'has de mirar en català. Total, total. I a més també si ho explico, és a dir, hi havia tanta afició per Bola Drac que fins i tot la gent de Madrid que es va quedar sense, o que va descobrir Bola Drac anant de vacances a València, s'ho miraven en català i no tenien cap problema, cosa que dius, hòstia, a dia d'avui, saps, algú de Madrid que no té problema en veure algú en català, això ja no passa, però mira, aleshores passava, aleshores passava. Vull dir que sí, crec que val la pena, és una cosa que jo l'he reflexionat molt, perquè sí, clar, feia moltes coses en castellà i deia, anem a potenciar-ho, anem a normalitzar el friquisme en català, perquè és una d'aquelles coses que jo sempre he dit que l'idioma oficial del friqui a Catalunya és el castellà. Sí, malauradament sí. És l'idioma oficial, i és allò, hòstia, anem a, no sé si donar-li la volta, però com a mínim canviar una mica, no? I que sigui més normal parlar d'aquestes coses en català. Bueno, aprofito per fer menció. Hi ha dos programes amics que són el Ningú no és perfecte, que jo hi col·laboro, que no sé si el coneixes. Mm-hmm. Sí, bueno, et segueixo. Bueno, ben fet, ben fet. I després hi ha el dels Amics del Factor F, que és un podcast... És un podcast que fa Ràdio Vilafant, però que ara fan, també fan directes per YouTube comentant WandaVision i tot això, que és tot el món friki i tot en català. La veritat és que val bastant la pena. No, si és que fa falta, perquè a més són, normalment, veus el Club Hellfire que fèiem amb l'Àlex Santaló. Què va passar? Perquè, clar, tu tens temps per anar fent Twitch aquí i tal, no sé què. On està la meva dosis? La vida, o sigui, això va anar quedant com allò, ho fèiem quan podíem. Els nostres nens, el de l'Àlex i meu, es porten 3 mesos. No, què 3 mesos? Es porten setmanes. Es porten 3 setmanes de diferència. Clar, i ell amb bessons. I era allò... Clar, també t'he de dir que el Club Hellfire ens el preparàvem bastant. I jo, per exemple, si, doncs, com que fèiem temàtics, mirava pel·lícules, em llegia còmics, i això ara ja no, doncs, no tinc aquest temps per preparar-m'ho, no? I per fer els temes, o sigui, per parlar de manga jo ho tinc fàcil, per parlar de manga ho tinc facilíssim perquè treballo amb això, no? Però si ara m'he de posar a parlar de segons quines pel·lis dels 80 amb l'Àlex, que és els punts comuns on ens trobem, doncs m'he de preparar una mica abans, encara que evidentment me'n recordaré, però si ho vull fer bé i maco com ho fèiem, m'ho he de preparar. No ho sé, jo crec que sempre està allà i algun dia recuperarem. Ara, de fet, tenim l'Àlex a Twitch també, seguiu-lo, Àlex, sí, Santaló. Que va fotre una audiència l'altre dia que va ser bastant espectacular, si mal no, sí, recordo. Hòstia, quin amb el de... Quin dibuix era? No recordo. Era un de X-Men, crec, però X-Men va petar-ho bastant, però després va fer el paisatge de la cabanya, la neu i tot, sí, això. Cabanya, I crec que va tenir molta, molta audiència. Pues mira, no, pues, acaba de començar aquest dissabte a estar millor parlant de com funciona Twitch i aquestes històries, una mica. I, bueno, sé, jo algun dia, per què no, tornar a fer alguna coseta. De fet, vam gravar un programa... amb l'OBS, sí, i ha quedat inèdit total perquè no, si no es va gravar bé, saps? I vam,
vam començar la història i sense allò que dius, va, anem a fer una altra. No es va gravar i va ser com... Xop! Vam quedar allò... Amb quin heu? OBS o Streamlabs? Jo vaig amb OBS Studio. Vale. Sí, sí. Però no, no sé què va passar, eh? No en tinc ni idea, però no es van gravar els dos primers minuts del programa. I va ser com, joder, per què? No? Després d'una hora xerrant... I aquí ens havíem vist la pel·lícula, no sé què, no sé quantos, i tota la història. Però bueno, jo ja et dic, seguim sent amics, amb la qual tard o d'hora jo crec que tornarem a fer coseta. Home, jo et dic una cosa, jo estic esperant el dia que us junteu Pep Prieto, Marc Pastor, tu, l'Àlex, i feu un cop al mes, ni que sigui, un programa per Twitch que crec que la veritat ho petaríeu amb audiència. Home, mira, això estaria guai, no et dic que no, I si necessiteu un becari i no em dispareu, doncs m'ofereixo jo mateix. No, ja et convido, i tant que sí. Ara, amb el Marc, déu-n'hi-do, també el Marc sí que fa temps que no hi parlo i que no... Ens hem creuat per Sant Andreu, de tant en tant, perquè jo faig el club de manga, el faig a Can Fabra, però sí que fa temps que no fem cosetes i ja toca. Però hòstia, la vida, tio, els fills, aquestes històries... T'ho expliquen abans però no t'ho creus, vas dient, bueno, no serà tant, i ja et dic que avui tenia ganes, vamos, de prendre, jo que sé, un calmant com a mínim i taps a les orelles, perquè era, és que semblava que matessin algú, dic, vindrà serveis socials que l'hauran trucat als veïns i avui no faig directe ni faig res ja. Bueno, jo per sort, ara els meus veïns és la meva família, val? I llavors ja els hi podem explicar, no, és que li estem fent el cap avui, li estem banyant el cap. Per què tenen aquest trauma? Mira. És horrorós. Però horrorós. Qui no tingui fills no ho sap, però ja, no sé el teu o la teva, però la meva, intentar banyar-la era un horror, quan la vam acostumar va ser el cap, que d'allà no hem sortit, és un cicle. Ell va tenir fases. Va tenir fases en què odiava que li féssim el cap, després li ho acceptava i ja no li importava, després li torna a odiar i ara va a dies. Hi ha dies que, si està més cansat, no ho suporta i es posa histèric de que li va aigua als ulls. És allò, és aigua, no és àcid. No és àcid, és aigua, no et farà res l'aigua als ulls. I cada dia és, avui no fem el cap, no? I jo, no, avui no fem el cap, no pateixis. T'hauré d'anar deixant, em sap molt greu perquè hem començat tard i tot això, però... Que fuerte! Em sap greu, et torno a convidar perquè és que havia preparat no sé quantes preguntes i a la merda tot, però bueno, culpa meva, problemes tècnics. Et faig dues preguntes molt ràpides. Primer, pregunten si en Pep Prieto té Twitch, que jo sàpiga, no? No, ja, amb prou feines que està fent lo de Gigamesh amb l'Àlex, el Silent Nights. Sí, el Silent Nights. Amb prou feines li va bé la connexió, que sempre es talla, imagina't si ha de tenir Twitch, no en té. Que bueno, l'he entrevistat, que també sortirà el Quina nit dintre arreu, o sigui que estigueu preparats. I volia fer una pregunta, quants títols llegeixes al mes de manga? Menys dels que podries pensar, i pel tema de ser papi, sí. Però va molt a temporades, i a temporades que tinc tanta feina que és que em llegeixo 3 o 4, o potser aquest mes me n'hauré llegit 15-20 volums, saps, de manga. O sigui, però varia moltíssim, saps? Varia moltíssim del volum de feina que tingui, de lo que estigui apretant per fer coses, no? I ara estic encadenant, porto 3 anys encadenant llibres, i llavors molta de la lectura que faig està molt relacionada amb això, i en això estem ara, estem en un altre llibre i amb altres coses. Però digues el títol, ja que hi ets. Sé que no portaré grans compradors, una quantitat immensa, però no puc dir encara de què va el proper. De fet, si tot va bé, hauria de sortir a finals d'aquest any. Si tot va bé. Però ara mateix no anem a un ritme, diguéssim, massa òptim. Anem, això vol dir que tens company d'escriptura, novament? O companya, no ho sé. Amigo. Pues ho deixem amb l'interrogant, que et segueixin la pista. Veig que un dels meus ja t'ha començat a seguir per aquí Twitch, almenys t'hauràs emportat això. I de lujo, gràcies.
I res, una abraçada ben forta, que puguis rentar el cap amb més tranquil·litat d'ara endavant, i ja et dic, abans d'acabar la temporada torno a convidar. Moltíssimes gràcies per ser aquí. Gràcies a tu i, ei, ànims amb Quina Nit, que m'ha molat, eh? Merci. Fes públic, fes públic, fes públic. Farem, farem. I si tens convidats, me'ls passes, que necessito convidats. Això. Vinga, Oriol, que vagi molt bé. Adéu. Adéu. Doncs bé, volíeu un convidat en directe, primer convidat que porto, em falla tot, però bueno, hem sobreviscut, que és el més important. Hem d'anar bastant ràpid, potser m'allargaré un minut més avui, però no vull deixar fora una de les seccions que amb més il·lusió em fa, perquè ja només el títol promet molt. Com és Pelis de Merda, i després, en Jaume i la seva cançó. Molt bona, Jacint. Avui tornem amb una nova entrega de Pelis de Merda. Com ja fa dues setmanes, us vaig dir que avui aquí no parlaríem de pel·lícules dolentes. I avui, la pel·lícula que la tractem avui, és un clar exemple d'això. I és que parlarem d'un clàssic. D'un clàssic del cinema bèl·lic dels anys 80. Una d'aquestes pel·lis que, juntament amb Rambo 2, va marcar les bases de l'estil de pel·lícules de superherois, catxes, excombatents, militars, que maten a tothom que es fica en el seu camí. Avui parlarem de Comando. En aquesta pel·lícula, Arnold Schwarzenegger interpreta a John Matrix, un coronel retirat de les forces especials de l'exèrcit nord-americà. I com a bon militar retirat, i sobretot si és nord-americà, doncs viu en una cabana a les profunditats del bosc amb la seva filla Jenny, que està interpretada per l'actriu Alyssa Milano. Jo us diré una cosa, aquesta cabana està molt enmig del bosc, i només pensar en la pallissa que s'ha de fotre la nena cada dia per poder anar a l'escola, perquè entenem que va a l'escola, jo prefereixo que em segresti un grup de mercenaris d'un país centroamericà. Però bé, com us deia, com a bon militar retirat, John Matrix es dedica, doncs, a fer coses de militar retirat. És a dir, construir coses amb les seves pròpies mans, tallar arbres i transportar-los com si res sobre dels seus ombros i tenir a casa un arsenal espectacular d'armes de foc. Però aquesta idíl·lica vida de somni americà es trenca quan un exdictador segresta a la filla de John Matrix per obligar que aquest treballi per ell, per així enderrocar a un govern d'un país imaginari centreamericà com és Valverde. S'ha de dir que aquest país, Valverde, és un país que no existeix i que ha estat utilitzat en diferents pel·lícules, sobretot per evitar problemes diplomàtics en països reals. La pel·lícula queda clar que l'amic Arnold Schwarzenegger no es donarà per vençut i, òbviament, no treballarà per l'enemic, no? Així doncs, quan està a punt de desplaçar-se cap a aquest país de Valverde, s'escapa d'un avió amb l'ajuda d'una safata de vol que es diu Cindy, que està interpretada per Raida Ochoa, i intentarà, doncs, rescatar a la seva filla matant un per un a tots els enemics que es fiquen en el seu camí. Aquesta pel·lícula està dirigida per Mark Lester, amb un guió original de Joseph Loeb III i Matthew Bigman, adaptada per Richard Tugues i per Steven D'Souza, un home que ha treballat en altres guions de grans pel·lícules, sobretot d'acció, com són La jungla de cristal 1 i 2, Perseguido, Superdetective en Hollywood 3 o altres pel·lícules com Jumping Jack Flash. Es va estrenar el 4 d'octubre de l'any 85, amb un pressupost de 9 milions d'euros, i va arribar a recaptar gairebé 57 milions i mig de dòlars a tot el món, o sigui, vendria un èxit rotund. Estem davant, doncs, d'una de les millors pel·lícules d'acció dels 80 i, com hem dit, juntament amb Rambo 2, que es va estrenar pocs mesos abans, van marcar els patrons que han de seguir aquestes pel·lícules del gènere bèl·lic. I també va establir la rivalitat entre Sylvester Stallone i Arnold Schwarzenegger per veure qui és més macarra a les seves pel·lis i qui es carrega amb més enemics en menys poc temps. Així doncs, podem dir que estem davant d'una pel·lícula que té de tot, persecucions, explosions, baralles i, sobretot, enginyosos diàlegs i bastant humor negre, que és el que li dona el toc més important o més de nivell a la pel·lícula. És més, Arnold Schwarzenegger
quan li van presentar el guió, va acceptar el paper precisament per això, per al caràcter humà que té el seu protagonista. És més, Schwarzenegger va dir que acceptava aquest paper perquè així no hauria d'interpretar a un cavernícola mig despullat que anava pels llocs matant gent o a un robot assassí que venia del futur. Hem de recordar que poc abans Schwarzenegger havia interpretat la primera part de Terminator i una miqueta més abans havia fet les dues pel·lícules de Conan. No sé què ens voldrà dir l'amic Arnold. Però bé, com us deia, si aquesta pel·lícula va ser interpretada per Arnold Schwarzenegger, us he de dir que ell no era la primera opció. I és que els guionistes originals havien pensat que Gene Simmons, el baixista dels Kiss, interpretés el paper de John Matrix, que per sort, ell mateix, amb bon criteri, va dir que no ho veia clar i òbviament no ho va fer. Un altre actor que se li va proposar fer el paper de John Matrix va ser a Nick Nolte, i en aquest projecte la idea era que interpretés a un militar retirat que estava baix de forma. Per sort, això tampoc es va dur a terme i un forçut Arnold Schwarzenegger ens va poder deleitar amb les seves arts per poder interpretar aquesta pel·lícula. Aquesta és una pel·lícula bastant violenta, però és una violència al nivell dels anys 80, amb violència, diguem, explícita, però poc sanguinolenta i bastant ètica, entre cometes. I perquè us feu una idea, és tal el nivell de violència que a la pel·lícula John Matrix mata a 146 persones, de les quals 138 són assassinades només en 4 minuts de pel·lícula, convertint-se així en la pel·lícula més sanguinolenta de l'època i m'atreveixo a dir que de tots els temps. És més, a part de l'acció, perquè veieu la qualitat d'acció que hi ha en aquesta pel·lícula, en només 20 segons de film, John Matrix fa servir, per acabar amb els seus enemics, una forca, una destral, un matxet, una serra i, per acabar, amb una sola bala, mata a dos enemics. Tota aquesta violència, com us deia, està feta amb certa gràcia i cert estil, i segurament la gent que heu vist la pel·lícula recordareu una frase mítica que s'ha fet mítica gairebé en el món del cinema, i és quan John Matrix agafa un dels segrestadors de la seva filla, l'agafa pel peu en el barranc, en el marge d'un precipici, i li diu: "Recuerdas que dije que te mataría el último? Mentí." I el llença pel precipici. Com veureu, aquesta pel·lícula és una pel·lícula amb molta acció, però també amb molts tocs d'humor que la fan força entranyable. Però bé, molta de la crítica de l'època i també actual creu que aquesta no és una gran pel·lícula, però com jo dic sempre, és una pel·lícula que compleix el que ha de tenir una bona pel·lícula, que és entretenir i fer passar una bona estona. I aquesta pel·lícula ho és, a part de marcar un dels patrons, o alguns dels patrons, juntament, com us hem dit, en Rambo 2, de com havia de ser el gènere del cinema de violència de principis o mitjans dels 80. Doncs bé, espero que us hagi entretingut, jo també, igual que segurament ho ha fet aquesta pel·lícula, i ens veiem d'aquí 2 setmanes. Ciao! Ja estem aquí, ja hem tornat. Ui, ha saltat un anunci de Disney. Ja sabeu què significa això. Que ens estan pagant calerons. Ha arribat l'hora d'en Jaume. Jaume, és molt tard avui. Espero que funcioni tot. Pues no funciona l'àudio. Tu l'avises. Avisa, sortiràs al final, tingues l'àudio preparat. Però que va, que tinc que mirar, sí, el programa... Però l'Skype va... Sí, va amb un petit delay. I entre que sento que em connecti, trigo 30 segons. 30 segons? Hòstia. Una cosa així. Bueno, 15 segons. Com que ja m'ha criticat la gent pel xat, critica'm tu. Què vols que et critiqui? Hombre, acaba d'arribar el nostre amic, en Miguel. Bona nit, perres! Hòstia. Sou un pack, no? L'avises quan et connectes tu, només. No, jo li he dit, quan ha començat el programa, li he enviat el missatge, i ara es connecta, que toma. No, benvingut sigui, potser ha pillat l'anunci.
Que no ho sé. Sigui com sigui, he tingut un fallo de som, sap molt de greu. Això ens ha fet anar tard. Ah, sí. Però jo tampoc m'enterava del fallo de som, perquè et seguia sentint per l'Skype, que et tenia aquí connectat, i aleshores jo no sabia el fallo, perquè tota l'estona estic traient el so, per no tornar-me boig, trec el so de l'emissió en directe. Aleshores tampoc et veig parlant per l'Skype, però no per al programa. Aleshores hi ha aquest desfase que és una merda, la veritat. Però bueno, a part d'això, no és culpa teva, això. Gràcies. Un pes que em treguis al damunt. Però en general el programa, bé, no sé si t'ha sorprès alguna de les coses del programa, com un missatge d'Obama. No sé si t'esperaves això. Sí, m'ha sorprès que l'Obama sigui tan aficionat a veure llet o a menjar nata, perquè tenia la boca tota blanca. Sí, i torta, la boca la tenia al revés, si t'hi has fixat. Sí, sí. I s'enrotllava molt, l'Obama. Déu-n'hi-do el discurset que ens ha clavat, no? És d'aquests com l'abuelo cebolleta, una mica, sí, allà, l'Obama. Tenia bastanta xerrera. El que se li acaba la xerrera ha sigut el becari. El becari, però que ja no l'han matat. Més. Ai, pues, no sé si serà millor, que aquella tortuga tampoc promet molt. Pot ser que porti sorpreses. Pot ser que porti sorpreses. Jo per un moment he pensat que la tortuga, que el becari s'havia convertit en tortuga. Hi ha teories sobre això. Si vas als fòrums d'internet ja es comença a parlar, realment és com WandaVision, això. Hi ha molta teoria. Obama, pregunten qui és l'Obama, és que ha sortit, sí, l'Obama de convidat una estona, però... No és una rata que sigui Obama una mascota. No, realment ha vingut l'Obama, que tenia un missatge pel programa i tal, que es veu que l'Obama és superfan d'en Jaume, pel que he vist. Sí, no, normal, home, tota la família de presidents d'Estats Units. Encara que en Trump i jo ens portem millor. Sí, més Trump. Sí, més trampero, és més divertit, no sé, i després et porta a uns locals tot alegres, no sé, tu passes més bé amb en Trump que amb l'Obama. Home, jo crec que xerrant realment m'ho passaria millor amb Trump, que Obama jo el veig molt tocat i posat. No, xerrant no, és quan anem als clubs aquests. Només, quan ens ho passem bé. I després el mitjó, mai t'he preguntat, tu el mitjó el veus bé, t'agrada, no t'agrada? Ja et dic que em recorda moments íntims de la meva intimitat, quan em posava aquests ulls. Però ja he vist que han criticat les pelotilles, que diuen que han insinuat que et feies palles amb el mitjó. No ho he dit jo directament. Bé, és veritat. no sé. També he vist que el becari tenia el pòster de Hobbs and Shaw, de Fast and Furious. I és curiós que la vaig veure ahir. Gran pel·lícula. I millor persona. Havien dit que era una merda i, bueno, està entretinguda. Una miqueta col·laboró, una miqueta llarga. Però passa molt ràpida, tio. Dos hores i mitja. Després mires merdes d'aquestes que mireu al jovent de Marvel i dura el mateix i no us queixeu. Però si era el mateix que el Marvel. No. Només faltava superherois. Aquí diuen tacos. Diuen tacos. Això és veritat. Marvel, sí, li falten els tacos. Des que ho va comprar a Disney no serveix això. On no es diuen gaires tacos és a Star Trek. Que em sembla que em deus algo de Star Trek. T'he de fer la cançó de Star Trek? Sí, clar, avui, és el que hem dit al principi del programa, però veig que... No, sí. Pas d'atraccions, la d'Andorra... Star Wars, vinga, va. Però és curteta aquesta, dura res. Star Trek Tem. No surt un final eròtic després. Queda't al final. Podria tornar al becari? No puc dir res. No puc dir absolutament res. Vinga, ja tinc Star Trek a punt. Doncs anem a escoltar la bonica cançó interpretada pel nostre estimat Jaume Fibla del tema principal de Star Trek. Som-hi. Se sent? Bé. L'espai, amics. L'última frontera. Aquests són els viatges de la nau estel·lar Falcó Milenari en les missions que va fer fa molts, molts anys explorant llunyanes galàxies.
cercant noves civilitzacions d'ossets amorosos per arribar on cap friki ha arribat mai. A mi m'agrada Star Wars. És la millor saga espacial. El Mandalorian és sensacional. I el bitxo verd es diu Grogu. Oi, dempeus. Sí, gràcies. Ai, que torna a començar. Si no és el millor moment de Twitch en català de la història, que vingui Déu i que m'ho digui. Bueno, m'anava a despullar, però és que no, no puc cantar. No, jo us dic, al final eròtic ve després, quan fem un host que saltareu algun canal d'alguna guarrindonga d'aquelles que hi ha a matinada. És l'escena post-crèdits. Sí, exacte, exacte. Veureu la foto del Mortadelo d'en Jaume amb els ulls damunt de el que seria tal. Doncs, Jaume, em sap molt greu, però avui és curt perquè ens passem de l'hora perquè hem tingut problemes tècnics. La setmana que ve serà més i millor. Abans, per això, comentar que em sembla que ja comences a treballar amb el teu propi canal de Twitch i que estàs preparant una cosa. Sí, a veure, la idea era començar aquest dijous, a veure si ho podem aconseguir, surti com surti. Si surt malament i patètic, doncs ja sabeu la marca de la casa. Dijous a les 10. Dijous a les 10, estarem pendents. I res, et vaig acomiadant que... Mira, en Miquel escriu amb el... No vull saber què. Miquel, passa foto per privat. Jaume, un petó, bona nit. Sí. Adéu. Adéu, un petó. Adéu. Adéu, amics. Gràcies per aguantar-me, aguantar-nos. Ja està, Jaume. Ja està. Doncs res, amics, que aquí s'acaba divendres a les 10 partida de Retro Gaming aquí, al meu canal. I recordeu que els dilluns, quan acaba el Crims, el comentem també aquí a les 11 de la nit. Dilluns, 11 de la nit, comentem el capítol de Crims. I cada dimarts teniu aquest Quina nit. Perdoneu tots els problemes tècnics que hi ha hagut, a la pròxima vegada sortirà millor i res, que us estimo a tots, gràcies per ser aquí i molt bona nit.